tinc 21 anys i vaig arribar aquí amb el programa de la Generalitat d'acollida dels refugiats de Bòsnia el 9 de desembre del 92. Sí. Jo tenia un any i mig, vaig arribar junt amb el meu pare i amb la meva mare. I doncs això, amb l'avió com tothom, vam arribar aquí, vam decidir fugir d'allà perquè era un programa d'acollida i bueno, doncs vam arribar com a Ruga. Home, jo crec que en tot. No puc comparar perquè, clar, òbviament no he sabut com hagués sigut la meva vida si m'hagués quedat allà, però influenciar en tot, perquè arribes a un lloc en què, vulguis o no, primer l'avantatge que jo hi veig és que jo, per exemple, vaig créixer aprenent 3 idiomes a la vegada. O sigui, clar, els meus pares em parlaven bosni o seroquat, a la guarderia em parlaven català i també el castellà. Llavors, d'alguna manera, sí que jo crec que a mi això m'ha influenciat en el sentit de poder, en la facilitat d'aprendre idiomes, o també amb la relació amb la gent, perquè vulguis no t'espaviles més, ja no ets tan tancat, ets més obertament. Sí, i tant, en tots els sentits. Primer perquè no és un viatge que tu escollis, sinó perquè són les situacions que n'hi ha, bastant dramàtiques, no? Una guerra, i llavors doncs tu vens aquí. A veure, jo personalment no, perquè jo pràcticament és com si fos d'aquí, o sigui, només vaig néixer allà i vaig venir aquí un any i mig. La meva adaptació ha sigut normal, entre cometes. Però als meus pares sí que els ha gustat, en tots els sentits, idiomàticament, amb la gastronomia, amb la gent. Jo, per exemple, si comparo amb meva mare o amb el meu pare, meva mare és una persona que jo crec que s'ha adaptat millor. En el sentit que meva mare aquí ha fet amics, meva mare parla l'idioma molt bé, l'accent, ha convalidat el seu títol, ja s'ha com integrat més. Al meu pare li costa més. El meu pare, per exemple, el català no el parla, el castellà mig índio, encara, no ha convalidat els seus estudis, el tema del menjar, sí, està adaptat i tal, però sempre troben a faltar allà. O a vegades els veig que es tornen una mica nostàlgics i es posen música, escolten quan ells eren joves, però és que estem mitja vida allà i sí que costa, realment costa. Però bueno, que hi ha molta gent que els ha ajudat a adaptar-se aquí i molts amics que han fet i gent que desinteressadament els ha ajudat a aixecar-se, perquè és construir una nova vida.